El moment en què les famílies contacten amb la Fundació buscant orientació o suport és molt variable. De vegades és poc després de rebre el diagnòstic, quan estan encara en aquesta fase de xoc que ben bé no saben per on tirar. Però d'altres vegades és més endavant en el procés, és quan arriben a prop d'un moment ja de desbordament en les necessitats de la cura del dia a dia i l'impacte que tenen els cuidadors. Tot i que moltes vegades no són els propis cuidadors principals qui contacten, sinó algú de l'entorn. Sovint són algun fill o alguna filla que potser estan més avesats a la recerca activa d'informació o la necessitat de rebre suport psicològic i professional. Per tant, és molt variable. Des de la Fundació Pasqual Maragall nosaltres no fem una intervenció directa amb les persones malaltes, sinó que vehiculitzem aquest suport i aquesta atenció a partir del treball que fem amb les persones cuidadores, que normalment és algú de l'entorn familiar que se n'ocupa fonamentalment de la cura i atenció d'un ésser estimat. Llavors, en aquestes persones, el nostre projecte de més llarg recorregut en això és el nostre programa de grups terapèutics, en el qual se'ls ofereix una psicoteràpia de grup específicament dissenyada i validada per a aquest tipus de població i aquest tipus de necessitats. No obstant, particularment arrel de la situació de pandèmia i de confinament, doncs estem també posant en marxa, que de fet ja comencem amb la seva progressió, amb un altres tipus de serveis i d'atenció més pensats en un format online per poder arribar a més gent sense que això substitueixi la pràctica habitual dels grups psicoterapèutics presencials. I després, d'una altra banda, des del blog de la Fundació Pasqual Maragall, parlem sobre l'Alzheimer, tenim dins dels diferents apartats d'informació un específic amb consells i orientacions adreçats a cuidadors. Atesa la importància que té la prevenció en la malaltia d'Alzheimer i altres malalties neurodegeneratives, sobretot quan parlem de prevenció primària, que vol dir aquelles actuacions que estan adreçades a mirar que els problemes no apareguin en el cervell, que per tant aquesta neuropatologia seria la que derivaria en els problemes de deteriorament cognitiu i demència, doncs és important fer-ho a nivell molt global poblacional. Per tant, des de siguin actes de divulgació, xerrades, informacions adreçades a la població general, però també per mitjà dels professionals que fan de vehicle multiplicador, i un altre dels aspectes en els que nosaltres creiem fermament és en fer partíceps en els joves, fins i tot des de la infància. I en aquest sentit també programes intergeneracionals com el que tenim de música com a vehicle conductor, el nostre projecte Live Soundtrack, en el que implica a persones joves, adolescents, estudiants de recurs de l'ESO, que aprenen també a interactuar i a la vegada es sensibilitzen amb la realitat de la demència, i és més fàcil també fer-los entendre la importància de la prevenció i els hàbits de vida saludable al llarg de tota la vida, quan coneixes de prop aquesta realitat. Doncs des del BBRC, que és el centre de recerca de la Fundació Pasqual Maragall, actualment hi ha un ample programa de recerca en marxa. No obstant, el nostre eix pivotal és l'estudi ALFA, que respon a la conjunció d'Alzheimer i famílies, que està fonamentalment adreçat a la detecció precoç i la prevenció de la malaltia. Dins d'aquest estudi, en el que participen vora 3.000 persones, que majoritàriament són fills o filles d'algú que pateix o ha patit la malaltia d'Alzheimer, és un estudi longitudinal, a llarg termini, en el que es fan moltes proves de seguiment. I entorn d'ell en deriven d'altres, com un específicament orientat a investigar si hi ha factors sanguinis de rejoveniment cerebral, un altre que específicament va estudiar la relació entre les alteracions o la qualitat del son
i el risc o la probabilitat de desenvolupar malaltia d'Alzheimer, o un altre, per exemple, que està més adreçat a obtenir una ampla caracterització cognitiva, cerebral i genètica que està adreçada a permetre comprendre quines són les característiques principals que ens poden ajudar a determinar el diagnòstic el més precoç possible de la malaltia d'Alzheimer, fins i tot en la seva fase preclínica, en aquella en la que encara no és visible, que no hi ha simptomatologia.